intervenció respecte a l'acostament a la societat i les eines per aconseguir-lo, no? Per exemple, tot el tema de les xarxes socials, etc. Gràcies a l'internet. I ara un simple usuari d'internet pot començar a desenvolupar campanyes i mobilitzacions a nivell polític, social i econòmic. Aquí comença la campanya per l'amenaça d'un passeig marítim el 2006. Es va fer una performance juntament amb el JPEG i els Tragicomedios a la plaça La Font, davant de l'Ajuntament. És una foto representativa, estava la porta oberta i quan vam acabar l'acte ens van tancar la porta. Es va fer la primera concentració al mateix indret i cal destacar la vital importància dels mitjans de comunicació. Lola va fer una gran feina, una gran tasca com a fundadora i com a portaveu de la plataforma Salvem la Platja Llarga i el Bosc de la Marquesa. I una altra cosa que ens va donar idees pròpies i voluntat pròpia va ser la independència econòmica. No hem rebut diners de cap ajut i és l'única cosa que vam demanar de manera esporàdica era una aportació per fotocòpies i per cartells i material d'oficina. Per donar informació, per fer graelles i buscar les assignatures de la gent i la seva participació i correus electrònics. I aquesta enquesta ens va animar molt a continuar endavant. El 89,3% estava en desacord amb el macroprojecte i va ser una enquesta de gairebé 4.000 persones. Després, grups ecologistes com Greenpeace també van dir la seva i també va ser un recolzament inicial. Ells, el JPEG, van tindre referència a altres entitats que estaven treballant de feia més temps, com els muntanyans de Torredembarra o els de la Riera del Gaià. I el 3 de desembre del 2006 van fer una gran concentració que, com podeu veure així difuminat, arribava fins a baix de la plaça de Font. Fèiem exposicions amb llençols i era molt còmode perquè era bastant portàtil. També cal dir que per ficar una taula informativa s'ha de demanar permís, llavors aprofitàvem, quan demanàvem permís per fer concentracions o mobilitzacions, ficar sempre la taula informativa o aprofitar altres esdeveniments que ho permetien. Aquest va ser un concert al Vaixell dels Bojos, de pancartes, i cal destacar que la música sempre ha acompanyat a la campanya. Els artistes de Tarragona sempre estan molt implicats. Aquest és un vídeo que ens va fer un dels artistes, em sembla que va ser el mateix Jordi Llor, el de la baixada del Pajarito. Espera. És supercurt, però en aquell temps era com la novetat del YouTube, no? Platges naturals, que les platges ja són naturals, no? Clar, la gent es preguntava. Però és que, de fet, com s'han banalitzat tant, tot el litoral quedava un 30% i amenaçava amb els projectes que hi havia a tot arreu, amenaçava que quedés un 1% de les platges naturals intocades. Llavors, passem al 2007
Com podeu veure, al darrere la platja anaven les cases i bueno, el 2007 va ser l'any amb més mobilitzacions i vam escollir aquesta pancarta, però tenim caixes i caixes fetes de pancartes fetes per la plataforma. De fet, mira, manifestació a la ciutat, després cadascú portava la seva, fins i tot pel parc químic, i hi havia gent que treballava a la mateixa petroquímica que feia les pancartes dins de la Petro i després les exposava, per exemple, al camp de futbol del Nàstic. O sigui, hi havia gent que es mobilitzava també pel seu compte. I recollir de signatures per la campanya, una tasca molt important que actualment es pot fer a través de l'internet i és molt més facilitador, però quan hi havia una manca d'informació, també calia informar la gent abans de demanar la seva signatura així perquè sí, i el tracte cara a cara va anar molt bé. Ens continua acompanyant els músics des de la primera hora del matí, recollint signatures i aquest event va durar fins al vespre. Totes les mobilitzacions han sigut molt pacífiques i de fet les famílies, els nens participaven sense cap problema. La lectura del manifest davant de l'Ajuntament, amb l'exposició de les pancartes, la festa del comerç just i consum responsable que cada any ens uníem amb aquest moviment, i més recollida de signatures, i també demanàvem què és el que... perquè hi havia gent que volia participar, volia col·laborar d'alguna manera i ens preguntava de quina manera, i llavors els dèiem, què és el que vols fer? Què és el que saps fer? Què és el que vols fer? I aquesta va ser la primera cadena humana, una foto mirant cap als morrots i cap a la creueta. Entre cadena i cadena, les barraques de Sant Magí. Més recollida de signatures, no els vaixells de guerra. I la segona cadena humana, que com podeu veure està nuvolat, no és que hi hagués massa gent, perquè es veu que no hi ha massa tovalloles i aquest és l'accés principal, però Déu-n'hi-do per fer una cadena humana de punta a punta a la platja llarga. Vull dir que la gent estava molt sensibilitzada amb la problemàtica de llavors. Fins i tot hi havia gent que encara, després d'un any, no estava assabentada del que estava succeint i molts d'ells era gent que quan tornés algun dia a la platja llarga podria veure la canviada i llavors de seguida s'implicaven donant la seva signatura. Hem passat a la quarta cadena humana, però va haver una tercera abans d'aquesta, que després passarem un vídeo molt ràpid perquè l'únic que tenim d'aquella cadena va ser un vídeo que dura 30 minuts, no és de bona qualitat i el que hem fet és reduir-lo i llavors semblem fonolls allà xerrant i fent coses, és molt divertit. I ja passem al nou govern municipal que desactivarà 4 plans parcials urbanístics a les zones forestals i 3 d'ells al prop de la platja llarga i es comença a promoure l'anella verda. L'anella verda, tan important per Tarragona perquè és el pulmó verd que li queda a Tarragona, bastant castigada per la pol·lució, per la seva industrialització i que cal gestionar i donar a conèixer. Aquí la Lola se ha colocado una cosa en el presi que no era. Si voleu el detall de tot el tema urbanístic, cliqueu ahí. Sí. Bueno, espera, que és que això va ser un muntatge de l'Òscar que queda bastant bonic. 2008.
Quan començàvem a estar una miqueta més relaxades per donar alternatives, ja ens dedicàvem fins i tot a aprofitar fulloles per demanar imaginació als cartells i la protecció del paisatge, molt important el paisatge. És un petit exemple que és de sentit comú aprofitar els costats dels cartells. Com podeu veure, està l'entorn pseudodistales, hi ha una sèrie de plantes endèmiques, d'altres autòctones, importants de la zona. I això és amb el valer de salvar la costa dels ecologistes en acció, amb Salvem el Gaià, tot ple de pancartes, i vam esperar la desembocadura del Gaià. I ja passem a les caminades. Totes les caminades que hem fet fins ara ha sigut amb l'ajut també de l'organització del GATA, una entitat d'excursionistes, mentre construïen l'autovia va ser aquesta sortida. El problema que té la platja llarga, el bosc de la Marquesa i el litoral tarragoní en qüestió és que tenim barreres com la via del tren, la nacional, l'autovia i l'autopista. Són barreres paral·leles al mar i això és un impediment per la flora i la fauna que tingui una evolució genètica de qualitat. I vam sortir des de la platja llarga cap a l'anella verda i simulant com si fossin animalets per on podríem continuar. I aquesta és una connexió per sota de la carretera, passant per la via del tren, i vam arribar al corredor biològic que va quedar fragmentat un altre cop. I la tala d'arbres de tota aquesta zona, que no sé on tenien totes aquestes restes, però... I passant de tema, tornem a la platja llarga i parlem una mica de la Cimodocea nodosa i la Posidònia oceànica, que en aquest cas, després d'una llevantada, van portar restes d'aquesta fanerògama marina, que són, com si diguéssim, els bioconstructors o bioarquitectes submarins. Proporciona molta biodiversitat al mar. I la gent, quan ja teníem com una llista de voluntaris que vigilaven qualsevol incidència a la platja perquè no estàvem segurs si algun dia arribarien excavadores o si arribarien els de foment. I llavors, quan veien petjades de maquinària pesada, trucaven a l'Ajuntament, trucaven a la plataforma i va ser una falsa alarma, només una gestió de restes de Cimodocea que s'anaven a emportar amb una gran quantitat de sorra i, clar, es preguntaven, és grossa? Llavors, de seguida va arribar uns quants voluntaris a fer una criba perquè van descobrir que hi havia molts bulbs de plantes, de lliris i d'altres plantes i les van replantar en una altra jornada i van separar les restes de Cimodocea de la sorra i la sorra es va quedar a la platja. I ja passem a la cinquena cadena humana, que aquest cop es va fer a l'Aiguamoll. I a l'Aiguamoll, que durant molt de temps es pensava que era simplement un pàrquing. Aquest cop, en comptes de ser de punta a punta, va ser al voltant de l'Aiguamoll. I es va fer, de manera simbòlica, portàvem aigua de mar a l'Aiguamoll. I ja passem al 2009, amb més caminades.
i la primera extracció de Carpobrotus edulis. Ja s'ha fet l'última extracció de Carpobrotus, és una planta al·lòctona, invasiva, d'origen africà, utilitzada en jardineria i es veu que li agrada molt la sorra de la platja. I com aquesta planta, també n'hi ha d'altres que estan pendents d'extreure, com l'Alianthus, Atzavares, Ricci, el Ricci, i aquesta va ser la primera actuació davant de l'aiguamoll. Alliberen la duna de l'aiguamoll segrestat, li dèiem aiguamoll segrestat perquè no estava considerat com a tal, que les zones humides estan protegides per la Directiva Europea d'Hàbitats i clar, feia molt de temps que això s'havia d'haver protegit. Això és una petita quantitat de Carpobrotus. Si comptabilitzem totes les extraccions d'aquesta planta, seria bastant bèstia comptabilitzar-lo. Això és com estaven abans, que fins i tot els cotxes pujaven a sobre la duna. A les temporades altes, a l'agost, podeu imaginar com quedava la zona, bastant matxacada, i això va ser després de les actuacions, ja protegit amb pals i sirgues, i com podeu veure, les plantes de duna van començar a proliferar, es van fer algunes plantacions de lliri de mar, això sí, però que les zones humides són molt fàcils de recuperar, és més fàcil de recuperar que no pas zones on no hi ha reservoris d'aigua dolça. I més caminades pel litoral. De fet, cada any estan fent connexions caminant des dels barris de Ponent fins als barris de Llevant per reivindicar que les persones puguin passar per camins i el tema dels connectors biològics. I ja arribem a que l'Estat renuncia al polèmic projecte de la platja llarga i en encarrega un de nou. I el Ministeri rectifica i diu que no construirà aquest passeig marítim, que dulcificarà evitando el cemento. Volíem fer una passarel·la de fusta que era com una cremallera en un estret cordó dunar que, segons els biòlegs i els que estaven més entesos en aquests ecosistemes, sabien que les passarel·les perpendiculars no eren tant de problema com les paral·leles a la línia del mar. I llavors vam fer, el 2010, l'última cadena humana, la 7ª, que abans hem passat un vídeo mentre esperàveu. Aquest és un cartellet que ens va fer el mateix noi, el Jordi Llop. És que també està el Jordi Gallus, que és un altre artista de Tarragona, i els confonc. Ja quan vam començar a tindre més temps, que ja no estàvem... Perquè clar, penseu que el menjador sempre estava tot ple de papers. Ja els arxius ja no ens hi cabien a les estanteries i teníem de ficar-lo en caixes de cartró. I vull dir que hi havia molta feina. I sempre, escolta, el BOE, tenies de mirar el BOE gairebé cada dia. Perquè l'anunci del passeig marítim estava entre la publicitat d'un diari molt petitet. Vull dir que no és una cosa que era difícil d'assabentar-se de segons quins projectes. Per això quan arribaves a una platja d'un any a l'altre ja veies, ostres, ¿y esto? Esto es nuevo, ¿no? I llavors ja vam tindre temps a ocupar-nos de, per exemple, nens amb dificultat escolar,
dones amb desocupació, per ensenyar-los a l'espai, quedant meravellades i fins i tot s'ho estudiaven. I ja el 2012 vam començar amb les plantacions de llavors a la platja llarga. Donem gràcies als instituts com l'IES de Jardineria i Horticultura de Reus, que ens va ajudar a recollir llavors i després a les seves instal·lacions feien planter i quan ja estaven una mica crescudes tornàvem a quedar per fer replantacions a diferents punts de la platja llarga. També cal dir que es van fer estudis de recompte d'espècies vegetals, també avistaments de fauna i una sèrie d'arxiu que està bé que es comencin a fer estudis sobre la zona. Per què aquests estudis? Per demanar una figura de protecció marítima terrestre que sigui verament efectiva i ara estem també molt amb el fons marí. Fins ara ens havíem quedat molt a la terra perquè era una amenaça imminent i ara, amb més calma, ja podem estar fent treballs de sensibilització mediambiental, de recollida d'informació ecològica, també mobilitzem les xarxes socials. Per exemple, tenim el Facebook, tenim el Twitter, tenim el Google+, tenim el Flipboard, tenim el Pinterest, tenim totes les xarxes socials que podem ficar al nas, allà estem. Aquest és Nora, és gent amiga de la platja llarga, perquè la vam crear perquè el Club de Vela de la platja llarga ens deixa un espai per fer una mena d'aula natura i tenim aquesta altra Facebook. Per cert, hi ha un Prezi, que és aquest programet on hem fet aquesta presentació, d'una noia de segon de batxiller que val la pena veure, és molt guapo, on ha afegit uns vídeos sobre una immersió que es va fer amb una altra entitat a la platja llarga per veure restes de Posidònia i un altre vídeo sobre el rorqual, la cria de rorqual que va aparèixer fa poc per la zona, que venia des de Barcelona i va acabar morint al port de Tarragona. I fa pocs dies també van trobar un dofí a Tapulla i també recordar l'any passat, l'anterior, l'aparició de les tortugues baobab, una tortuga baobab que va ficar uns ous a la platja llarga i que van sobreviure 3 que estan en cautivitat al delta de l'Ebre. I a veure si trobem aquí el petit vídeo aquest que us he comentat, que va editar la Lola, que fa molta gràcia. Gràcies.
Això que s'assent és el salt de geners. Ah, sí. Que a veces las cosas que van ahí a velocidad rápida, pero si no es más lento. Ya, a ver, Qué divertido. Una pregunta. Qui té que donar el permís perquè facin No, a mi. a la platja aèria? Qui? Mami, Ajuntament de Tarragona? levántate. Pues es Hola. complicado. Levántate, que van a hacer Es preguntas sobre complicado porque al mar tothom té competències. Ya, el Ministerio de Costas es el propietario realmente de la duna. Sí, El que passa és que ha delegat a la Generalitat sí. i aleshores cal demanar-s'ho a la Generalitat, però també cal demanar-s'ho al Ministeri de Costas, que també és el propietari. Cal demanar-ho també a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament ha d'estar... Si diu que no, l'Ajuntament no O pot fer sigui que... si no. El Ministeri de Costas pot fer coses sense que l'Ajuntament sense miri permís res. de l'Ajuntament. El que passa és que s'ho miren una mica. De fet, jo crec que els projectes s'han retirat perquè a Costas han vist que no eren només els ciutadans, que era també l'Ajuntament el que no ho trobava bé. I aleshores no estaven obligats a retirar-ho, però si ja és l'Ajuntament el que ho diu, déu-n'hi-do. Clar, potser també ho han retirat perquè l'Ajuntament abans havien retirat els plans parcials urbanístics. I clar, ja no hi havia pela, ja no hi havia tanta pela a treure, ja no tenia tanta gràcia per ells, no? Però a Costas sí, el Ministeri, Madrid i La la Generalitat. Generalitat que té competències, però clar, com Madrid segueix sent el propietari, un follon. I també cal demanar permís a la Renfe perquè està a la cosa de Gustat i a no sé quants anys. O sigui, és impressionant el tema. ¿Alguna pregunta més? Sí, tenim preguntes? Jo us demanaré fer-vos després algunes preguntes quan... Us voldria fer una pregunta. Si la vols fer ara? Bueno, sí. No, us volia preguntar bàsicament, no sé, vosaltres com vau viure aquest temps, aquest procés, aquests anys de lluita? Com va ser per vosaltres a nivell personal? Molta feina. Molta feina, però molt interessant. I saps què? És com si haguessis estudiat no sé quantes carreres. Perquè, clar, al final has de saber de moltes coses, des de parts de biòlegs, a administratives, a judicials, a creatives, imaginatives, de tot. Informàtica. És una carrera molt completa. Supercompleta. Si algú vol fer aquesta carrera, benvingut.
Això que presenteu avui, aquest mapa de la planta llarga amb totes les coses històriques, totes les restes d'això, és una cosa nova? Sí, d'ara? sí, ho vam fer aquests dies, per explicar-ho. Però està ara a disposició de qui ho vulgui. Tant de bo serveixi tot això, fins i tot com material d'educació ambiental històrica, no? Ha sigut molt interessant, molt interessant. Alguna més? No, ja està. I bueno. I no hi ha forma de que es dicti una llei a través de la Generalitat, que és el que representa Catalunya, una llei especial de protecció de zones naturals, que vingui de dalt, no de baix a dalt, sinó de dalt a baix. Sí. No hi ha forma d'aconseguir aquests polítics que estan xupant del bote tot, que facin alguna cosa positiu envers aquesta cosa. Una mica han canviat de fa 10 anys a ara. O sigui, ara vas a la Generalitat o a qualsevol qüestió que si tothom entén el que dius. Fa 10 anys et posaven una cara. Jo recordo la primera vegada que vas trucar a Medi Ambient de la Generalitat demanant si ells sabien alguna del passeig que s'anava a fer